existeix un país de nata i de xocolata. Quina peça falta, Ferran? Quin cavall? Blanc o negre? A veure... És veritat, i on està? El tinc jo, vine-la a buscar, va. I el poses al seu lloc, eh? Molt bé, on va? Perfecte! Sí? Un aplaudiment pel Ferran, vinga! Molt bé, Ferran, perfecte! Gireu-los, que han de... Vinga, va, al revés. Així. Molt bé, a veure vosaltres com les heu posat. A veure. Molt bé.